Les capçaleres es poden, com tot, és que sempre estarem igual, es poden considerar de moltes maneres. Hi ha algunes que necessiten un discurs narratiu, que tingui una introducció, un nuig i un desenllaç, que normalment el desenllaç és el logotip del programa. I hi ha algunes que no necessiten treballar amb aquest discurs lineal, necessiten destacar durant tot el temps que dura la capçalera, destacar el logotip. Per què? Doncs perquè el programa vol vendre, necessita reforçar dins del mercat televisiu la seva marca que ha sorgit, que és nova i la vol implantar. I com la vol implantar, vol que el logotip estigui present en tota la capçalera. El discurs narratiu és complex, plantejament, nus i desenllaç, no, has de treballar amb altres tipus de discurs. En quant als cairons, les titulacions, el que és necessari és que la lletra sigui llegible, perquè hi ha lletres que són molt maques, són precioses, són supermodernes, però no es llegeixen. Llavors, les titulacions acostumen a ser cossos de lletra petits. Què funciona millor? Doncs funciona lletra blanca sobre fons fosc. Lletra negra sobre fons clar funciona pitjor. Per què? Coses de la llum, no? Però necessita que sigui clar. Que sigui clar i que sigui el més simple possible. Per què? Perquè és una cosa ràpida, que surt un instant, que s'ha de poder llegir i que no té més valor que aquest, que és instantània. Els crèdits és un tema cada vegada més complicat. Per què? Doncs perquè abans es destinava un temps bastant important, quan acabava un programa, a passar els crèdits a totes les persones que havien col·laborat en aquest programa. Els crèdits cada vegada passen més ràpid. O sigui, passen tan ràpid que jo no crec que ningú els pugui llegir. Però aquesta és una cosa que cada vegada ens afectarà més perquè té a veure amb les audiències. Llavors, destinar un temps mort en què la gent té possibilitats de fer zapping o d'anar-se al lavabo o d'anar a sopar, no interessa a cap televisió, a cap cadena. Els crèdits es poden organitzar de moltes maneres, amb crawls verticals o amb petites fosses amb els noms principals al principi i després un crawl o amb rolls, o sigui que passin a vertical, horitzontalment sobre l'espai de la televisió. Normalment, el que s'acostuma a fer és que els crèdits van amb la tipografia que s'ha fet servir de tot el programa. Moltes vegades es busca, a més, una tipografia auxiliar perquè es necessita diferenciar el que és el càrrec o la professió de la persona amb com es diu. Necessites diferenciar-ho més que posant una tipografia bold, més gruixuda, o una medium, que és més fineta. Necessites buscar dues tipografies diferents. El programa Neix a Etiòpia era un programa que parlava sobre els orfes que hi ha a Etiòpia, a Àfrica, i de les adopcions a nivell europeu que es fan. I llavors van treballar amb una capçalera molt... El tema és trist, és buit, que crea buidor, crea tristor. Llavors es va treballar molt amb fons fosc i tons blavosos, amb els dibuixos que havien realitzat aquests nens en un d'aquests orfenats que s'havien anat a gravar i amb fotos que teníem d'ells. I després amb el referent de sorra, que era Àfrica, aquesta cosa de pols. Pols, plàstic, o sigui, els dibuixos estaven sobre uns acetats enganxats amb uns celos, aquesta cosa de... tot en estat de mig descomposició o mig deixat, no és una cosa neta, agradable, polida, és una cosa que està com abandonada, com els propis orfes, està tot abandonat allà. I es va treballar una mica amb aquest concepte. La sorra era l'única cosa que tenia llum
una mica de llum a dintre el que era la imatge de la capçalera. I inclús la música, en aquest cas, es va tractar amb música original. Vull dir que quan es van allà, l'equip de gravació va gravar aquests nens cantant una cançó que a ells els agradava molt, no? I va ser el tema de la capçalera, que per mi va ser bastant problemàtic, doncs perquè les capçaleres actualment tenen durades de 15 segons i la cançó aquesta no la podien tallar més que a partir dels 20 i pico segons, no? I llavors, clar, ja no estic habituada a treballar amb durades tan llargues, no? I es necessita molt material per omplir tot aquest temps, no? En aquest cas, més que parlar amb l'equip de realització que havia anat a Àfrica, veure les imatges que havien portat, no? A mi això és el que em va crear els recursos visuals, no? I bàsicament jo allà veia pols, brutícia i abandó, no? Llavors, la pols amb pols, sorra. A part que la sorra fa molta referència a Àfrica, no? Aquesta cosa de sequedat, no? També fa molta referència a països tercermundistes, no? On els carrers no estan asfaltats, on hi ha unes determinades carències, no? La foscor, la part més, el background fosc, l'abandó, no? Estan dins la foscor, no? Estan deixats, no? El plàstic, el mateix, no? Vull dir que brutícia, pobresa... Això necessitava, a més, que sortissin les cares dels nens, no? Per què? Doncs perquè els nens eren els protagonistes de la història, no? Necessitava explicar la història amb altres elements que no fossin ells, però creia que era necessari que estiguessin presents allà. A més, es va fer un procés molt maco, que és que ells es anaven creant a partir de la sorra. O sigui, la seva foto sortia a partir de la sorra. Es va fondre una mica l'animació de la sorra amb les seves cares apareixien com del no-res, no? Apareixien com del no-res però enganxades amb una tirita, o sigui, era com... Estàs aquí però estàs com de pegote, no? Has llegado hasta aquí, no? Lambarina, conchiles, laine, mabras, ahuna, parlant del Canal 324, és una miqueta diferent, només una miqueta diferent parlar d'un programa que parlar de la imatge d'un canal. Per què? Perquè és una cosa molt més perdurable amb el temps. Un programa pot ser diari, mensual, pot durar un any o dos, però un canal ha de poder mantenir-se més d'un any i més de dos, i si és necessari més de 3 i més de 4, no? I en tot cas fer canvis a nivell d'imatge, però mantenint l'essència que es va pensar al principi, no? Llavors, el més important a l'hora de començar a treballar amb la imatge d'un canal és tenir molt clar a qui va dirigit i què es vol explicar. O sigui, intentar aclarar el màxim possible amb els responsables d'aquest canal què és el que volen transmetre, no? I després com el volen organitzar. Perquè no és el mateix un canal que s'organitzi amb diferents programes que un canal com el 324, que és un canal exclusivament informatiu i que s'organitza per peces, però que no són peces tancades, sinó que amb tot és el mateix paquet, no? Llavors són petites referències a que entres en una altra secció, però no deixa de ser un canal informatiu. Per tant, la manera d'estructurar el canal és molt important per començar a treballar. En el cas del Canal 33, doncs va ser així. O sigui, havies de pensar en una globalitat i petites peces. No hi ha una peça més important que les altres, una peça de capçalera del programa,
No n'hi ha, no n'hi ha. Totes les peces són les capçaleres del canal, totes. Potser hi ha la que és pròpiament la de la franja informativa, com el telenotícies, que vindríem a dir, doncs potser la peça un pèl és més llarga que les altres, però a nivell d'imatge no té més importància.